Per això, qui millor que formar part del jurat que persones que van treballar directament amb la Mercè, que van ser companyes seves, que saben de qui estem parlant. Els demanem, sisplau, que pugin a l'escenari el senyor Salvador Alemany, conseller delegat d'Abertis i president del Cercle d'Economia, el senyor Jaume Pagès, conseller delegat d'Universia, i el senyor Narcís Serra, president de Caixa Catalunya, si són tan amables. Un aplaudiment per ells. Pagès, Narcís, què tal, com estem? Tenim aquí uns micròfons, no em sembla que no heu de seure vosaltres. Vosaltres a peu dret. Un per ell i un per ell. No sé si en Jaume, en Narcís ens volíeu explicar de fer algun factor d'unió amb la Mercè Sala. Sí, amb molt de gust. Bona tarda a tothom. Us l'heu d'acostar, Bona tarda a tothom, amb molt de gust. Seré breu de totes maneres. Jo vaig conèixer la Mercè a la universitat, amb motiu, jo era rector de la Universitat Politècnica de Catalunya i la Mercè va ser anomenada membre del Consell Social de la nostra universitat. Aleshores ja era una persona que havia estat molt important, havia tingut moltes responsabilitats, en entorns que no eren universitaris, per ell a la universitat li quedava lluny, perquè havia fet moltes altres coses. Ens va ajudar moltíssim en el Consell Social, va impregnar, jo diria, la tasca del Consell de la seva personalitat, i no només això, sinó que va assumir altres responsabilitats importants a la universitat, va acceptar la responsabilitat de presidir una fundació que acabàvem de crear i que per la universitat pensàvem que podia ser molt important. Era una experiència pionera, d'alguna manera, i nosaltres a la fundació des de la universitat li havíem encarregat que tirés endavant els temes de formació continuada, etc. I ell això ho va fer amb molta empenta, va reunir directament un consell format per presidents de recursos humans de grans empreses per escoltar-los exactament què és el que n'esperaven del que es podria fer. Però jo voldria posar de manifest aquí la seva coherència. La Mercè era una persona que liderava projectes, els marcava amb la seva personalitat, però a més era tan coherent que simplement explicaré una anècdota. Ella presidia aquesta fundació i un dia entra al meu despatx i em diu: rector, una consulta molt personal. Et semblaria una animalada que ara jo em dediqués a fer una tesi doctoral? Diu, és que estem promovent la formació continuada, jo hi crec, però si hi creiem, si hi crec, hauria de fer-ho. Jo mateixa hauria de donar exemple, i amb les coses que he viscut a la vida, probablement, treballant-les una mica, ho podria transformar en una tesi doctoral. A un universitari, quan algú li diu això, no pots dir que no, has de dir que sí, l'has d'animar, evidentment, no? I vaig dir, és evident que sí, Mercè, si tens disponibilitat, segur que tens moltíssimes experiències que serà, treballant-les mínimament, doncs et sortirà una tesi magnífica i que serà molt interessant per tothom. Ho has de fer vinculada probablement a una facultat d'Econòmiques. Bé, d'allà va sortir aquesta iniciativa seva i va estar-hi treballant un temps amb la Universitat Autònoma de Barcelona i finalment, com s'ha dit, va tenir una tesi doctoral molt reconeguda i jo crec que un magnífic exemple per a tothom. Gràcies. Narcís Serra, també, si és tan amable d'explicar-nos aquella vivència que li ha quedat gravada dels molts anys de treballar i de coneixença. Home, i tants anys, sí. Home, amb la Mercè Sala vam començar a treballar aquí, amb Pasqual, a la creació del Partit Socialista de Catalunya. Però de veritat, així, amb temes que ens haguéssim de conèixer l'un a l'altre a fons, doncs va ser l'Ajuntament, tota la gestió del tema urbanístic i després transports. I bastants anys després, quan jo vaig passar a la vicepresidència, va acceptar el repte, s'ha dit aquí, és veritat, el gran repte de Renfe. I jo aquí, de la Mercè Sala gestora, a veure, és que a mi m'agradava molt una cosa que compartíem, que és que a ella no li agradava gens la retòrica i el que eren fets. Tots la que la coneixíeu, la Mercè no era una persona amb un aspecte físic d'executiva agressiva, tot el contrari, un aspecte més maternal, etc. Però, esclar, era fermíssima amb les decisions. I això, que és molt important, de totes maneres no és el més important. Jo volia parlar d'una altra cosa, que és l'aspecte humà. I aquí us explicaré una cosa que ja l'he explicada, però que la tornaré a dir aquí avui.
Mireu, quan jo vaig tenir de deixar el govern, això de que la cima i Cara avall. Sí. La Mercè, no sé si en aquell moment, però de seguida, al cap de molt poc temps em va telefonar, vam dinar, i em va explicar que presidia la fundació de la Universitat Politècnica. I que jo tenia de fer una explicació del que havia estat la política de reforma militar. Us asseguro, fins aquell moment no se m'havia acudit. I llavors ella va dir, sí, home, sí, a més, però quina serà la justificació de la universitat? Home, problemes de gestió, això és una gran gestió de personal, era un col·lectiu. I llavors vaig fer aquesta conferència. Un any després me la demanava, i ja la vaig muntar més llarga i dues coses, la London School of Economics. I d'aquí va sortir un llibre que es va publicar l'any passat, que la Mercè Sala, jo estic segur que no va poder veure perquè moria el mes següent, no va tenir ocasió de veure. Però ella no el va poder veure, però jo sí que vull dir que l'inici, el primer pas, és la demanda de la Mercè que jo anés a un lloc, en teoria tan insòlid com la fundació de la Politècnica, a explicar des de la vessant de gestió de col·lectius humans quina havia sigut la política de reforma militar. Sí, senyor. Aplaudiment també per aquest record. Us demanaria ara, parlant específicament del premi, que m'expliquin quin ha estat, sense desvetllar el guanyador, que això serà feina del senyor Salvador Alemany, no li xafin la guitarra, perquè si no... Però expliquin una mica si ha sigut una feina dura, difícil. Bé, com ja s'ha dit, el premi s'ha creat amb honor i en memòria de la Mercè, i per tal de posar en valor valors que es considera que ella encarnava i que tots n'estem absolutament convençuts. Per tant, l'objectiu del premi és premiar cada any una persona o una entitat o una empresa que s'entengui que ha encarnat amb una certa durada temporal els valors de què estem parlant. Aleshores, per diferenciar-lo d'altres premis, es va pensar en no demanar que es pogués postular, de manera que no s'hi presenten candidatures, sinó que es va pensar més aviat en fer la búsqueda. I es va crear un comitè de búsqueda format per 20 persones, un representant de cada una de les 20 institucions que donen suport al premi, i aquest comitè de búsqueda és l'encarregat de presentar les candidatures. El comitè es va constituir aquest any, el 23 de febrer, i va estar treballant, unificant criteris, etc., i buscant aquestes candidatures fins al dia 30 de març. Per tant, no va tenir massa temps per aquesta primera edició, però suficient, pràcticament 5 setmanes, per tal de fer la proposta de candidatures. Bé, com ha dit en Jaume Pagès, en van sortir 14. La comissió va treballar les 14 candidatures. A partir de la discussió de cada una d'elles va fer, diguem-ne, una llista curta de 3, i el jurat el que va fer és entrar en el debat i la discussió d'aquestes 3 candidatures finals, amb un debat que jo crec que també vàrem generar amb tots plegats idees pel futur del premi, no només per decidir quin era el candidat. Però la meva experiència queda clar que hi ha moltes empreses, hi ha moltes organitzacions i iniciatives que col·loquen el factor humà com un element per ser més eficients o per donar millor servei. I jo sóc optimista, jo espero que el premi també contribueixi a divulgar que aquest és un aspecte important en les empreses i que, per tant, per la sessió propera del premi afloraran moltes més candidatures i encara podrem escollir sobre moltes més possibilitats. Estem a punt de lliurar.